espectacular. Doncs la meva primera feina va ser fent els postres al restaurant Don Dennis. Juraria que amb una jaqueta texana. La seva bellesa, la seva comunitat i el seu tamany. Per mi és un punt fort, la veritat. Home, Andorra hauria de millorar, i tothom ho sap, en la gestió de l'habitatge. A dia d'avui és un problema que el govern té damunt de la taula, tothom en parla, no és fàcil ni evident, no hi ha cap govern ni cap país que se n'hagi sortit bé, ni ningú té la fórmula perfecta, però en la gestió de l'habitatge. Doncs que tenim més seguretat jurídica que en segons quins altres llocs i que el nostre tamany li permetrà de fer molta prova-error i si ve viure aquí és un bon lloc per viure. Si tu ets feliç en el teu dia a dia, allà on vius també ho seràs allà on treballes. Una millor xarxa viària, que és complicat per la nostra orografia, per millorar-ne el trànsit. Cap en particular, la veritat, però sí que destacaria les estacions d'esquí. Jo crec que les estacions d'esquí, totes, fan una enorme feina per situar el país i per moure la nostra indústria en general, són un gran motor. En el de la salut. La gent que es dedica a fer podcast. Em sembla brillant la mà de continguts offline de la ràdio i que només es poden consumir a través del podcast que s'està fent. Crec que aquí hi ha molt de talent en un nou mitjà, en una nova manera de comunicar-se. Estudia més.